Senyors viatgers, estem arribant a l'estació Figueres. Final del nostre viatge. Renfe els agraeix la consideració d'haver escollit els nostres serveis i confiem poder atendre'ls de nou. Si us plau, no oblidin el seu equipatge y objectes personals. Señores viajeros, estamos llegando a la estación Figueres. Final de nuestro viaje. Renfe les agradece la consideración de haber elegido nuestros servicios y confiamos poder atenderles de nuevo a bordo. Por favor, no olviden su equipaje y objetos personales. Gracias. Ladies and gentlemen, we are reaching the station Figueres. End of trip. Renfe thanks you for having chosen our service, and we are looking forward to having you back on board again. Please do not forget your luggage and personal belongings. Tren amb destinació Barcelona Sants. Propera parada Vilamalla. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Tren con destino Barcelona Sants. Próxima parada Vilamalla. Al subir y bajar del tren, les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Train bound for Barcelona Sants. next station. Vilamalla. Be careful when you get on and off the train and mind the gap. This station is provided with a step to cross the railroad track. Be careful and look at both sides before crossing. A train can be hidden behind another one. Tren amb destinació Barcelona Sants. Propera parada Flaçà. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Tren con destino Barcelona Sants. Próxima parada. Flaçà. Al subir y bajar del tren, les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Train bound for Barcelona Sants. next station. Flaçà. Be careful when you get on and off the train and mind the gap. Tren amb destinació Barcelona Sants. Propera parada Girona. Correspondència amb AVE i trens de llarga distància. Tren con destino Barcelona Sants. Próxima parada Girona. Correspondencia con AVE y trenes de larga distancia. Train bound for Barcelona Sants. Next station Girona. Connected to AVE and long distance trains. Senyors viatgers, estem arribant a l'estació Barcelona Sants. Correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals. AVE i trens de llarga distància. Final del nostre viatge. Renfe els agraeix la consideració d'haver escollit els nostres serveis i confiem poder atendre'ls de nou. Si us plau, no oblidin el seu equipatge y objectes personals. Señores viajeros, estamos llegando a la estación Barcelona Sants. Correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia. Final de nuestro viaje.
Renfe nos agradece la consideración de haber elegido nuestros servicios y confiamos poder atenderles de nuevo a bordo. Por favor, no olviden su equipaje y objetos personales. Gracias. Ladies and gentlemen, we are reaching the station Barcelona Sants. Connected to Cercanías Lines 1, 2, 3, and 4, Metro Lines 3 and 5, Regional Services, AVI, and long-distance trains. End of trip. Renfe thanks you for having chosen our service, and we are looking forward to having you back on board again. Please do not forget your luggage and personal belongings.